fins el divendres passat es va fer les trobades a la presó amb el tema de sempre, llibertat dels presos polítics, la tornada dels exiliats i també el tema de la república, per anar fent república. Doncs bé, va ser l'última vegada que es va fer, 75 divendres seguits, que és molt de mèrit, que és potser ja hora també, bueno, ja es va dir el divendres, però és donar les gràcies a que s'ha anat fent tots aquests dies a la comissió de la presó, que ha anat treballant tota la setmana per de cara als divendres poder tenir una resposta per tots nosaltres, poder-ho fer, ho ha fet amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i crec que també se'ls ha de donar les gràcies perquè a nosaltres, a tots els que estem aquí i els que no han vingut avui i que vindran, doncs que realment ens ha mantingut la flama de tots aquests dies que hem passat amb moltes angúnies, amb moltes tristeses, amb alguna petiteta alegria, però ens ha anat mantenint aquesta flama i que lògicament, com tot comença, però a vegades també tot s'acaba. I aleshores doncs, hem de reconèixer que, vulguis que no, quan ja hi ha un cert cansament, doncs de dir, bueno, doncs deixem-ho bé, amb molta il·lusió per continuar, perquè és molt necessari aquestes trobades al carrer, aquestes trobades entre nosaltres, perquè hem de teixir complicitats que són molt necessàries amb els temps que corren. Aleshores, pues bé, a nivells dels CDRs, que és l'activitat que és la que es feia a la presó, vèiem que era una pena que no es fes i que vam decidir doncs, que ho continuaríem fent d'una altra manera, diferent, i que volíem fer-ho també cèntric, de cara que bueno, l'època de la presó ha estat molt bona, ha estat un reclam, i que potser ara era un altre moment, estem en una altra etapa de la situació social, i potser doncs, vèiem que era necessari fer-ho, doncs això, que ens vegi també més gent, no? Aleshores, pues bé, vam decidir de dir, doncs, bueno, doncs fem-ho a la Rambla, i a nivell dels CDRs, cada mes se'n cuidarà o se'n farà un CDR, organitzarà la trobada. O sigui que quatre divendres de cada mes hi haurà un CDR que serà l'organitzador. Aquest mes ens ha tocat a l'Eixample i aquí estem. Aleshores, segurament que hi haurà molts fallos i moltes coses, però bé, poquet a poquet anirem fent aquest reclam i l'anirem fent sòlid, que és el que ens interessa. Aquestes complicitats que deia les hem d'anar teixint i no només amb els que estem aquí, sinó amb tota la gent que va passant, que sàpiga que els divendres estem aquí. Doncs avui tenim, primer no tenia que venir el Javi, però doncs, bueno, hi ha hagut un fet casual que ens va molt bé que ell també estigui aquí, perquè s'han suspès tots els actes electorals perquè s'ha mort el Rubalcaba. I aleshores, doncs, ell, com que és un historiador i sap molt d'aquestes coses, ens explicarà o ens donarà una pinzellada de qui era el Rubalcaba. Aleshores, doncs, el Javi té la paraula per tots vosaltres i ens anirà bé també conèixer aquest personatge per saber de qui parlem. Bé, bona tarda. Com comentava l'Anna, avui no havia de venir, fa 10 minuts havia de marxar a Barcelona perquè avui havia programat un debat electoral, però s'ha suspès perquè s'ha mort aquest senyor i resulta que la política municipal de Tarragona i la política municipal de Catalunya doncs es veu afectada perquè s'ha mort un polític de Madrid. No sé si en lloc de ser de Madrid, si fos de París, també s'hagués suspès aquest acte, però bé, continuem estant sent una autonomia d'un estat, que és l'estat espanyol, i per tant allò que passa a l'estat espanyol doncs ens continua afectant, ens agradi o no ens agradi. Llavors, com que no m'he pogut preparar res, perquè fins fa 5 minuts no sabia que vindria aquí, doncs simplement improvisaré per explicar-vos qui és aquest senyor que avui ha mort, perquè quan normalment la gent es mor, doncs només s'expliquen les coses bones, no? Quan es va morir el senyor Fraga, quan es va morir el senyor Arias Navarro, quan es va morir el senyor etcètera, etcètera, etcètera. Thank you.
hi ha gent que fent soroll se sent més feliç, bueno, cadascú és feliç amb el que pot. Resulta doncs que aquest senyor, i segurament ho sabreu millor vosaltres que jo, perquè quan aquest senyor va començar jo encara no havia nascut, va ser el portaveu del govern espanyol durant els anys 80. Durant els anys 80 representa que l'estat espanyol governava un partit d'esquerres, socialista i obrer i espanyol, de partit socialista, obrer i espanyol, doncs que cadascú faci les seves conclusions, però diria que només se respecta la primera i l'última de les sigles. I aquest govern que va portar la democràcia i va acceptar que tornés la monarquia i va acceptar aquesta Constitució que ens fa tan bons com som, no? I aquest règim del 78, etc, etc, doncs durant els anys 80 no en tenia prou amb el que estava escrit en la Constitució. I com sempre, doncs, els que estan ara als jutjats i a l'exili per incomplir la Constitució, doncs estan a l'exili i a la presó. En canvi, n'hi ha d'altres que incompleixen la Constitució de forma reiterada i no sols no van a la presó ni van a l'exili, sinó que a més, doncs, demà el diari El País, El Mundo, La Razón, el diari de Tarragona, etc, etc, doncs hi haurà unes grans gloses del gran demòcrata Esqueren, etc, etc. Total, doncs que als anys 80 aquest govern va decidir de crear un grup paramilitar, un grup que es deia El Gal. I en què consistia això? Doncs consistia en que, com que el País Basc va sortir no a la Constitució, va sortir no a la OTAN, una OTAN que aquest govern, quan va abans d'entrar a presidir-lo, va dir que estaria en contra de la OTAN, es va fer un referèndum, a Catalunya va sortir de que no volíem anar a la OTAN, però és igual, perquè amb ells tant els hi han fot, ens van fotre dins de la OTAN. Doncs bé, amb aquest grup el PSOE va crear El Gal, que es dedicava bàsicament doncs, a pagar mercenaris per tal d'assassinar a persones que eren militants de l'esquerra abertzale en el País Basc. I això no vol dir que sols van matar gent com la Cizabala a Iparralde, que és la zona del País Basc ocupada actualment per l'estat francès, sinó vol dir que també van matar persones electes, ara els fiquen a la presó, abans directament als anys 80, amb González de president i el senyor Rubalcaba de portaveu del govern, doncs el que feien eren directament assassinar-los. I així van assassinar a Santi Brouard, que era un parlamentari de Ribatasuna, i així van assassinar a moltes persones que l'únic delicte que havien fet doncs era defensar unes idees, presentar-se en unes eleccions espanyoles, amb unes lleis fetes per ells, i que la gent els votés i per tant resultar escollits càrrecs electes. Per tant, el meu grau d'improvisació no arriba molt més avui, simplement recordar doncs, que aquesta persona que ha mort, que demà tothom dirà que és un gran demòcrata, és un dels principals responsables. El principal és el senyor Felipe González, que és aquell senyor X que signava i estava en tots els documents del Gal. Doncs aquest senyor que va morir a mort avui, perdó, té les mans completament tacades de sang i és el responsable directe de l'assassinat de desenes de persones al llarg dels anys 80. Per tant, és important tindre això al cap, perquè l'altre dia va haver unes eleccions a Espanya, no? I com que havia de vindre el trifachito, al final ha guanyat el PSOE, i sembla que el PSOE són d'esquerres i són demòcrates, però no, si hi ha una cosa que assimila i és el mínim comú denominador entre les esquerres espanyoles i les dretes espanyoles és que són espanyols, i quan un és espanyol doncs utilitza tots els aparells que té a les seves mans doncs per fer coses com aquestes o per directament assassinar persones que l'únic delicte que han comès és lluitar pels drets de tot un poble. Així que cadascú jutgi, i com va dir l'altre, doncs la història ens jutjarà i amb alguns els absoldrà i a altres els condemnarà. Moltes gràcies a tots i a totes. Molt bé, gràcies. Ara també havíem pensat, bé, no us ho he dit, però havíem comentat que aquestes trobades no les faríem massa llargues, que faríem mitja hora, màxim tres quarts d'hora, perquè tothom després pugui fer la seva. Aleshores, doncs, avui improvisarem una miqueta, perquè doncs, no portem massa música ni portem masses coses, però sí que havíem pensat que com que ahir va haver l'acte dels joves del SASU, qui anés en l'acte, que avui ens fes una miqueta de resum de lo que es va explicar ahir i de com va anar. I el Jordi, que va estar a l'acte, ens farà 5 cèntims de com va anar i de com està la situació d'aquests joves, el que estan a la presó, està clar. Bé, bona tarda a tothom. Se sent?
Bueno, pues en principi com... ahir va haver-hi aquest acte, van tindre la possibilitat de poder parlar, de poder sentir, de poder conèixer de primera mà, d'alguna manera, aquesta indomínia que ha sigut aquest judici contra aquests pobres xiquets del Sasso. O sigui, m'imagino que més o menys tothom sap els fets que hi van haver-hi, no? Que tot va vindre a conseqüència d'una baralla en un bar a la nit, dels 8 xiquets, 7 nois i una noia, amb dues parelles que eren guàrdies civils, però bueno, anaven de paisà i tal. El fet és que d'alguna manera això va tindre un efecte a nivell estatal d'una forma desproporcionada, bestial. Vull dir, una cosa que en principi en aquest any mateix van haver-hi més de 9.200 casos a tot Espanya d'incidències entre la policia, la Guàrdia Civil i gent de paisà, que no van tindre cap més transcendència que el que de les faltes que hi havia, en aquest cas l'Estat s'hi va volcar pel fet de que era una situació idònia per poder seguir castigant el País Basc. A conseqüència d'això, els fets són realment esparvats. O sigui, el que expliquen els pares de lo que van viure és impressionant. És el fet de que se'ls hi fa un judici paral·lel a través de tota una maquinària de l'Estat en contra i damunt, en conseqüència, tot el que és la telecomunicació, i tant escrita com televisió i tal, pues a favor de, jo diria, sacrificar aquests pobres xiquets. O sigui, en el seu moment, la història d'alguna manera és que hi ha un primer pas, que hi ha la policia foral que agafa i pren nota dels fets, però que automàticament, de bones a primeres, el dia següent, la Guàrdia Civil, a través del seu director general, se presenta allí i canvia totalment el panorama. Se'ls declara que són terroristes, que el fet és un fet ja previst, que és un fet que bueno, ells fan servir el fet de l'agressió, de l'inxament, de l'apallissament, etcètera, etcètera, i els mitjans de comunicació encara molt més són explícits en aquest aspecte, fent-lo molt més agressiu i molt més gran. O sigui, arriba un moment que ja no són 7, sinó que Antena 3 diu que són 30, TV1 diu que són 50 i al final eren 100. Vull dir, dintre de tota aquesta moguda els hi prenen d'alguna manera l'atestat de la policia foral, no? I passa a ser competència de la Guàrdia Civil, que ho porta a l'Audiència Nacional. Què passa amb l'Audiència Nacional? És que la instrucció de tot aquest cas ven un símptoma totalment polític, no? I aleshores se'ls hi fa un judici que és totalment arbitrari, no tenen possibilitat de poder presentar proves, no tenen possibilitat de poder presentar tant siquiera la gent que estava allí que podia ser testic, no? I que d'alguna manera es veuen totalment indefensos. Primer, per la primera instrucció que la fa la senyora com Carmen Lamela, que em sembla que la coneixem tots. Aquesta senyora, a més, al cap de poc temps de fer la instrucció, se li dona la medalla del mèrit de la Guàrdia Civil pels fets i tal, d'això, amb la qual, juntament amb el primer judici, hi ha una sèrie de legalitats per part dels diferents jutges,
entre els quals hi ha una recusació per part de la defensa, que no sols no se té en compte, sinó que damunt se'ls castiga per dir-ho d'una manera, per provocar el fet que els jutges aquests no eren competents, per la senzilla raó que també estaven condecorats tots aquelles setmanes pels mèrits de la Guàrdia Civil. Total, que la conseqüència de tot això és que passen a ser, tant per part de la Fiscalia com per part de Covite, doncs, a demanar-los unes penes de 60 anys de presó, de 50 anys de presó, pel fet de que consideren que és terrorisme i és odi. Què passa amb això? Pues que d'alguna manera s'intenta de totes formes poder demostrar que tota aquesta conseqüència no és així. Surt el primer judici i el que sí accepten és que no hi ha cas de, aquest cas de terrorisme. Però llavors se'ls rebaixa, lògicament, les penes de 60 anys, que era una bestiesa, una animalada, se'ls, de tota manera, se'ls rebaixa a penes de 13 i 16 anys, menys de la noia, que li posen 2 anys de presó, en el qual no té que anar a la presó, però que, bueno, que està també sentenciada. Què passa amb tot això? Que mentrestant porten 2 anys i mig tancats a la presó, en presó preventiva. Què vol dir? Que l'Estat d'alguna manera ha pressionat lo suficient, per poder tindre una causa contra unes persones que en aquell moment, pues, eren uns xavals joves que ara ja porten 2 anys i mig i que segons els seus pares diuen que, bueno, que realment han madurat, que estan forts en aquest aspecte, però que estan pendents d'alguna manera també que ara pugui l'Audiència Nacional acceptar el fet de que puguin ser tot una altra vegada jutjats. No? Llavors, ells no, ja saben que si van al Suprem, el Suprem ja sabem com funciona, no? És més, també amb l'última causa van tindre també una altra jutge que també és molt coneguda, que és la Concepció Espejel, en el qual també té la condecoració de la Guàrdia Civil. Per tant, vull dir, bé, és más de lo mismo, eh? I que d'una, o sigui, la situació en què estan és el límit del que és la justícia. El fet és que estan en espera ara de que d'alguna manera pugui sortir una altra vegada de l'Audiència Nacional la possibilitat de que se li commuti la pena o que se li rebaixi la pena, però sempre i quan puguin presentar totes les diferents, o sigui, ahir mateix es van passar un vídeo dels fets, no? I que d'alguna manera són eloqüents i són clars de que el que va passar no té res a veure el fet de el que se'ls acusa i per què l'Estat d'alguna manera ha mogut tota aquesta història, tenint en compte que ells són un xaval normal i corrent d'una situació normal i corrent. Què passa? Que aquest poble, d'alguna manera, històricament, pues, ha tingut, segons expliquen els pares, una situació un tant crítica sempre amb la situació estatal. O sigui, l'any 34 ja va tindre l'únic mort que hi va haver-hi de la revolució socialista, després els anys posteriors, al principi del segle XX, pues, d'alguna manera ja el moviment obrer també va tindre una incidència molt forta. És el poble amb més insumisos d'Espanya, i per colmo és l'únic poble de la província i de Navarra que al moment que va iniciar la Guerra Civil es va declarar a favor de la República. Per tant, és un poble castigat, i que d'alguna manera, pues, jo crec que arribarà un moment que aquesta gent tindrà que arribar a Estrasburg, que serà l'única solució, igual que a la situació que estem nosaltres, perquè puguin resoldre i tinguin la dignitat de poder tornar a casa, que és el que esperem tots. Això, en principi, el que van explicar els pares, no? I que, bueno, es van agrair
la situació de que Catalunya els estigui apoyant i de la mateixa manera que nosaltres doncs, els vam demanar que el poble basc d'alguna manera també sigui sensible a la situació que estem. I això és tot. Bé, doncs avui ja no tenim res més, eh? Simplement dir que s'hem deixat, per falta d'experiència, s'hem deixat la Guardiola, perquè ja sabeu que la situació cada vegada és més greu, sabeu que han demanat 5 milions d'euros, 5 milions i pico d'euros de multes, encara no només s'ha arribat a 3 milions, i bé, hem d'anar, tenim a molta gent encausada. La setmana que ve ja tenim a dos xavals, a l'Eugeni i no me'n recordo l'altre nom, que van al jutjat a declarar també, vull dir que suma i sigue, les coses, vull dir, s'estan portant de la millor manera possible, però lògicament pues, la col·laboració de tothom pues, sempre és bona. El divendres que ve ja les tindrem aquí les Guardioles, avui us exhibim de poder posar-ne, i després també dir-vos que havíem acordat una miqueta, vèiem, de que l'important de que la gent coneguem, que ja ho coneixem, però com que estan aquí sempre s'hi va afegint gent, de donar a conèixer el que s'està fent a Tarragona, als barris o allà on s'estigui fent, sobretot de per aquí, de coses com és lo del silenci, com és lo de la tercera joventut, o sigui que cada divendres hi hagi algú d'ells, no sempre tots, sinó que el divendres que ve ho farà la tercera joventut per la República, perquè resulta que la setmana que ve tenen una sèrie de coses que fan, que presenten una cosa d'aquestes, no? Fina? Bueno, presenten algú als jutjats, aleshores ens ho explicarien una miqueta com ho fan i una mica de valoració des de que van començar fins ara, o sigui que és important conèixer-ho. Un altre dia també ho demanarem el silenci, el que es fa aquí a Tarragona i el que es fa a Madrid, la seva valoració, que ens expliquen una mica, i així anirem fent, i també propostes que tingueu tots vosaltres de cara a que tots coneguem i anem teixint aquesta solidaritat que anàvem dient al començament. Aleshores, doncs avui pues, acabem i posarem els segadors, avui tenim música. Ficant la cançó, els dos companys que aniran a declarar als jutjats que comentava ara l'Anna, serà aquest dilluns a 9:15 del dematí als jutjats d'instrucció número 6 de Tarragona, aquí a l'avinguda president Companys número 10. S'ha fet convocatòria a 11:15 perquè declaren a les 12. Recordar que són persones que estan encausades per fer resistència passiva per evitar que la Carme Forcadell fos traslladada de la presó del Mas Enric al Tribunal Suprem de Madrid. Per tant, des del CDR us convoquem a que vingueu a donar suport a aquestes companyes represaliades pels Mossos d'Esquadra i pels jutjats de Tarragona. Thank you.
Us esperem divendres que ve a les 8. Thank you.